Bon dia, joves de moda, com esteu? En el primer capítol ja us vam ensenyar moltes coses meravelloses sobre el nostre poble, però és que en tenim tantes que encara us n'hem d'ensenyar algunes més. Benvinguts a Viladrau, part 2. Viladrau és poble de bruixes i de bandolers. I d'això en parlarem en aquest episodi. Sabeu qui és en Joan de Serrallonga? Doncs començarem parlant d'ell. Veieu aquest mas que hi ha darrere meu? Aquest mas és la Sala. Aquí va néixer el famosíssim Joan de Serrallonga, el bandoler més conegut d'aquestes contrades. Joan Sala i Ferrer, més conegut com a Joan de Serrallonga, va néixer al mas La Sala de Viladrau el 1594. Als seus inicis compaginava la seva vida a pagès amb la seva vida delictiva, i no va ser fins anys més tard quan, després de matar a un veí seu perquè l'havia denunciat, que va haver de fugir. A partir d'aquí es va començar a dedicar 100% a la seva colla de bandolers. Amb la seva colla es dedicaven a assaltar masos i a segrestar gent per cobrar-ne els rescats. I la gent d'Osona diu que fins i tot una vegada va robar la posta reial, que eren els impostos d'aquella època, i es va dedicar a anar pels pobles i per les places repartint-los, mentre la multitud els aclamava amb agraïment. Era el nostre Robin Hood. Finalment, el 31 d'octubre de 1633, el tinent Ferran Paulí el va capturar. El van portar a Barcelona, on va ser torturat i executat brutalment. Com ja us comentava anteriorment, aquests boscos no tan sols amagaven bandolers, sinó que també van ser testimonis d'un dels episodis més cruels de la història d'aquest poble. Entre 1618 i 1622, 14 dones van ser condemnades i executades acusades de bruixes. La llegenda diu que la nit de Tots Sants de 1617 van fer una trobada a Sant Segimon. D'allà van ser capturades i portades davant del jutge. En realitat, eren tan sols dones que no feien mal a ningú. Simplement tenien coneixements sobre herbes remeieres. I vosaltres, què en penseu? Aquesta llegenda es recorda cada any a Viladrau la nit de Tots Sants, amb un espectacle que de ben segur no us deixarà indiferents. El límit d'on podeu actuar és la línia que va, ara no es veu, la línia que va de torre a torre, de la tija de la torre a la tija de torre. Anàvem amb el meu pare a buscar castanyes. És ben bé que a Viladrau tenim de tot. Si l'altre dia us ensenyàvem els gerds de Red Passion, avui venim a conèixer la Núria i en Moi, que són els propietaris de l'Escallot, que és una escola de gossos pastor i una formatgeria. Ui, qui són aquests? Qui són aquests? Hola! Com s'aconsegueixen aquests gossos campions? Molta feina, suposo, darrere? Sí, la veritat és que hi ha molta feina darrere, molta paciència i, a part, invertir també en genètica. Al final és com tots els animals. Aquí tenim una genètica de gossos molt bona, de fills antepassats de gossos pastor, i a base de tenir aquesta genètica, els resultats surten. A part d'això, moltes hores d'entreno, intentar ser molt estricte amb ells, amb el tema de treball, i al final els gossos s'entenen molt bé el que han de fer i els resultats surten. Les races són Border Collie? Aquí hi ha tot. Aquí els mastins són els gossos de protecció, que són els que vigilen una mica, que sempre van amb el ramat, conviuen amb el ramat, i en tot cas, si hi hagués algun depredador, intentarien, suposo, que evitar que fes mal. I els gossos de protecció, de conducció, que són els que ens emportem cada dia a l'hora de sortir a pasturar. I això tu has estat autodidacta o te n'ha ensenyat algú? La veritat és que he anat a diversos puestos, he estat a França, he estat amb professors de Noruega, intentar agafar una mica de tot arreu, diferents mètodes d'entrenament, i intentar agafar això una mica, fer-te el teu sistema. Que funciona, pel que es veu? Sí, això és el que sembla. Doncs ara el que faré és, veureu, intentaré enviar la gossa, les ovelles estan totes repartides per aquí, i esperem que ens les porti totes, que no se'n descuidi cap. Vale? Porta-les. Ara, des de poc, ja començarem a sentir les esquelles que es mouen i ja veureu com totes vindran cap aquí. La gossa el que fa és intentar buscar les últimes, recollir-les i sempre ens les porta cap al pastor. Fa tota la volta per no descuidar-se en cap, per això Fa tot el recorregut perquè no en quedi cap enrere. Ostres, i per aprendre això? Quina feinada per aprendre això? Mare de Déu! 10.
Aquestes ovelles, tenim entès que són una mica especials, no són molt gaires comuns aquí. No són les autòctones catalanes, aquestes són les ovelles latxes, són típiques del País Basc. Per què tenim aquestes ovelles? Perquè una ovella autòctona catalana de llet no n'hi ha cap. Són totes més productores de carn que de llet. Després te n'has d'anar a altres països, França, Anglaterra, llocs així. Nosaltres pel tema dels gossos coneixíem molt gent del País Basc, molta gent, ramaders ja, vam anar allà i les vam veure i vam dir, hosti, s'ha de provar. I vam portar 20 ovelles cap aquí i aquí vam començar a aprendre, elles i nosaltres. Cada quan es munyeix una ovella? 2 cops al dia. 2 cops al dia? 2 cops al dia totes, sí, sí. Tenen un període de lactació d'uns 6 mesos, 6-7 mesos, més o menys. Nosaltres el primer mes donem tota la llet als xais, perquè els xais pugin bé i siguin sans, i a partir del primer mes sí que comencem a separar a les nits i compartim la llet. Al dematí fem la munyida i durant el dia estan els xais amb les mares. I així l'anem compartint fins a mesura que es van fent grans i o marxen o ja les que es queden són de reposició, que llavors ja fem les 2 munyides, de matí i tarda. I d'aquestes impressionants ovelles que hem vist abans, la Núria i en Moi elaboren aquestes meravelles. Núria, explica'ns una mica què tenim aquí davant. Bueno, aquí tenim una representació del que fem, del que tenim ara, que ara ja no tenim de tot. Aquest seria el formatge madurat. Nosaltres treballem amb llet crua, tot d'ovella, per suposat. Són unes peces de 5 quilos i ara tenen uns 7 mesos més o menys de maduració. D'aquí, per suposat, no el fem sencer, fem cunyes i ja està, i a menjar-lo i disfrutar-lo. Després fem un formatge cremós i ara, que és època de castanyes, elaborem aquest mateix, però el madurem durant un temps, durant un mes més o menys, a dintre les fulles de castanyer. Vale? Queda una textura diferent, una intensitat de gust diferent, queda algo xulo. Ara l'obrirem. I després, en base a aquest formatge, fem el que és un almendroc. Un almendroc podria ser un all i oli de formatge. Bueno, això és una recepta de l'època medieval. Ara és molt típic a Canàries. I aquí ara comença a entrar un altre cop. Bueno, llavors nosaltres l'hem adaptat una mica al territori i el fem amb herbes del Montseny. Nosaltres venem des d'aquí, venda directa des de casa, i després hi ha diverses botigues de Viladrau que ho tenen. Pràcticament totes les de Viladrau botiguetes, totes el tenen. Pots comprovar, té cremós. Doncs vinga, tu mateix. Vinga, va. Tu mateix, tira d'aquí. Una paraulota. No. Està boníssim. Si t'agrada el formatge més fluix, doncs no mengis formatge. És fort, És molt bo, m'agrada molt. També hem de partir que són formatges artesans, 100% elaborats artesans, ho fem tot manualment. Llavors, el gust és molt diferent. El gust és molt diferent, es nota molt. Potent. El tema del llioli és com, un all i oli. No, és el madroc. És més que tot com a conservant per donar-hi un toc, just un toc, un all escalivat, que així no torna. Millor que aquest i tot. És molt bo. És diferent. És molt bo. Moltes gràcies, Núria, moltes gràcies, Moi. Ens ha agradat moltíssim. I ja ho sabeu, si us agrada el formatge, cap aquí, a l'Escallot. Doncs queda molt poc perquè comenci l'espectacle i ja tenim aquí darrere meu a les actrius, les maquilladores i les perruqueres preparadíssimes. Què comporta muntar un espectacle d'aquesta magnitud? En un poble tan petit com Viladrau. Comporta, doncs, assajos, organització i planificació. Ens han dit que aquest any hi ha moltes novetats. Suposo que no es poden explicar? Alguna coseta que puguem saber? Sí, no, la principal novetat és que estrenem tota la banda sonora de l'espectacle. Llavors hem fet s'ha construït una banda sonora específica per l'espectacle de les bruixes i això ha comportat doncs, efectes secundaris com canviar coreografies, canviar actes i llavors al final l'espectacle ha viscut una transformació. I creus que a la gent li agradarà més aquest any o els darrers anys? Això és com tot, és la gent que està a la zona de confort i li agrada molt i no canviaria mai res, segurament dirà, el d'abans era millor. La gent que li agrada que les coses evolucionin, que agafin la seva pròpia essència, segurament valorarà que hi hagi aquest canvi. Quin és el moment clau en el que et fiques al personatge de bruixa? Vas a sortir d'aquí dintre. Ens tenim ja que mentalitzar, tenim que anar i quan arribes a baix et quedes en blanc. Vull dir, no saps quin personatge ets, et surt de tu mateixa. És un canvi impressionant. Quantes hores triga la caracterització completa d'un personatge? La Maria, per exemple, aquest personatge, ara estic trigant més o menys
3/4 d'hora, perquè porta molta cosa. Jo no la reconeixia. No, No. I així les tècniques més destacades que feu servir? Posem la carn artificial, que són aquestes coses que és realment com una plastilina, que anem modelant perquè agafi la forma aquesta del nas així, la barbilla i la barbeta així, i després colors, posant colors, jugant amb volums i posant foscos i clars. Maria, és que m'ha dit un ocellet que al teu arbre genealògic hi va haver-hi una dona que va ser condemnada, no?, com a bruixa. Ens expliques una mica això? Bé, doncs, sí, és cert. Tenim 2 cosins que van fer l'arbre genealògic de la família i van descobrir doncs, que una avantpassada nostra, una rebesàvia, doncs, era Lluís Estranya. Llavors, la família va organitzar una visita perquè aquí a Viladrau hi ha Cal Estrany. Ara són 4 pedres, però van anar a visitar on havia viscut Lluís Estranya i llavors doncs, jo ja feia anys que feia de bruixa i el meu paper era d'una dona gran, no? I quan em van explicar això dic, hòstia, doncs mira, s'adequa al que jo era, no? Jo sempre represento una senyora gran, que ho critica tot, se'n fa molt reviudota i, bueno, doncs mira, potser hi ha algun punt de connexió. Soc la Sirenita. T'agrada fer el paper de dolent? Sí. Jo realment no sóc dolent, ajudo les bruixes. Són elles. Ja. Dolents eren els que les penjaven, no fotis. pelaven. Claro, Tu ets l'amic. Jo sóc l'amic, clar, vull dir, l'amic i mas. La popularitat de les bruixes està creixent tant que aquest any, per primera vegada, es retransmetrà en directe a la xarxa de televisions locals. Sabeu que sortiu en directe per la tele, no?, a tot Catalunya? Uf, que em treguin guapo. Que això és difícil, A veure, és televisió, no miracles, Vull dir que no és Lourdes, És la primera vegada que veniu a veure les bruixes? Sí. Què us ha semblat? Molt bé, molt interessant, molt xulo. D'on veniu? Bé, venim d'Esparreguera, Igualada... Repetiríeu? Sí. Què us ha semblat? Impressionant. Primera vegada? Sí. Repetiríeu? Sí. D'on veniu? De Mollet. De Mollet. Primera vegada que veniu a les bruixes? No. Hem vingut més vegades, però només he tingut l'oportunitat de venir a lo de les bruixes 2 vegades. 2 vegades. Perquè Aquest any han fet uns quants canvis. Sí. Què us ha semblat? el so, La música? sí, correcte, està molt bé. Està molt bé. Recomanaríeu a la gent que vingués a Viladrau a veure les Per bruixes? suposat que sí. D'on veniu? Venim de Sant Adrià de Besòs. És la primera vegada que veniu a les bruixes? Sí. I què us ha semblat, això? Espectacular. Jo crec que és una història que està explicada amb molta sensibilitat, que explica, barreja una mica de llegenda i una mica de la història real, i ens ha semblat molt xula. Alguna part al petitó li ha fet una mica de por, que potser hi ha alguna part difícil d'entendre pels més petits, però està explicada amb molta sensibilitat. Ho recomanaríeu a la gent que no ha vingut mai? Molt recomanable i molt ben organitzat. Doncs això és Viladrau i això són les bruixes. I des d'aquí nosaltres acomiadem aquest capítol. Res més, si no esteu subscrits, sisplau, és el millor moment per fer-ho, perquè amb això ens recolzeu a nosaltres i recolzeu el contingut en català. Moltes gràcies i fins una altra Trinxaires.